Ja ho va dir la setmana passada José Ramón Bauzá, davant un auditorium similar. Però avui ho ha tornat a repetir. El PP garantirà les pensions de la gent major. Pel candidat a la presidència del govern, que avui ha participat en un dinar amb majors de la part forana, el PSOE ha fet el major retall social de la història, congelant les pensions. Durant la seva intervenció, Bauzá ha recordat que a les Illes hi ha més de 144.000 aturats i que aquests trobin feina. És una prioritat de la seva formació política. Per la seva banda, la candidata al Consell, Maria Solom, s'ha compromès a ajudar a pagar els lloguers dels locals de la tercera edat i a establir una oferta d'activitats adaptades a les seves necessitats. El Partit Popular, digues-los que nosaltres volem governar també per la nostra gent gran, ajudar-los en tot i per tot. Mos consta que avui ells són un poc més pobres que fa 4 anys, que han perdut poder adquisitiu, que els dos barets els arreten menys. A això Solom ha afegit que el Consell de Mallorca no pot ni deu elegir quin ball o quina activitat ha de fer la gent major, sinó que creu que han de ser ells al costat dels dinamitzadors qui ho decideixin.